Hola, què tal? Senyores i senyors, així estem recuperant-nos de la vacuna que es van posar el dimecres allí fent el pallasso, fent de Djokovic, i vaig a dir-ho públicament, m'ha fet reacció, vaig estar ahir fet una merda, això que dius, hòstia puta, la Moderna, me cago en Déu la Moderna, un mal de tota l'encebra, i que dius, això què és? Total, però avui, mira, aprofitem això i reflexionem sobre Djokovic, la pandèmia i les classes socials i els mitjans de comunicació. Vos explique, portem una setmana parlant del tenista dels collons, del Novak Djokovic, que si va dir mentides, que si no sé què, que si el visado, que si l'Open d'Austràlia, que si és un ídolo para los negacionistas, mireu-lo, una setmana parlant d'ell, mira-lo, la tontao que pareix que siga Jesulín d'Ubrique, però en els ulls blaus, Total, que penseu la quantitat de temps que se l'he dedicat a Djokovic i zero temps a això. Atenció, això és lo important, Un brot de Covid afecta a un terç dels 99 interns del CIE de Zapadores de València. Senyors i senyors, així a València tenim una vergonya nacional que és el CIE de Zapadores. Nosaltres, que no tenen les adequades mesures de sanitat, però nosaltres sempre estem recolzant la campanya de CIE No, el tancament d'este CIE de Zapadores, i exigim públicament que es buide el CIE i que es derive els positius a espais sanitaris i els negatius a les seues cases, on poden fer la quarantena. Senyors, això és una pelea que s'està portant des de fa molts anys, i és que es tanque un lloc així, és un lloc que no té ningú sentit actualment així a València. I a més, jo què sé, l'únic que podríem fer ja, degut a la capacitat mediàtica que té Djokovic, també podríem portar a Djokovic allí al CIE, i així per lo menos la gent s'enteraria de les barbaritats que estan passant allí, i ja està. Allí no n'hi ha pista de tennis, però n'hi ha paret per jugar al frontón, parets n'hi ha moltes, però altes, n'hi ha parets altes. I ja està, senyors i senyors, i continuarem informant un altre dia de, jo què sé, de la Supercopa d'Espanya Aràbia Saudí, que té collons la cosa, a canvi d'unos 30 milions a l'any, o de que, hòstia, això és xulo, o de que s'ha trasplantat amb èxit per primera volta el cor d'un porc a un home. S'ha trasplantat amb èxit el cor d'un porc a l'home. L'home ha dit, bueno, yo me encuentro bien, el corazón lo tengo bien, lo que pasa es que me noto efectos secundarios.